havia una vegada un vellet i una velleta que sentien molt sols perquè no tenien fills. Un dia, la velleta va fer un homenet de massapà. La jaqueta la feu de xocolata i el barret i les sabates de caramel lluent. Havia acabat de posar-hi panses negres per fer els ulls i els botons de la jaqueta quan l'homenet saltà i sortí corrent de la casa cap al jardí i al carrer. El vellet i la velleta el perseguiren fins a la fi del poble, però ell rigué i va dir... Correu! Correu tant com pugueu! No em podreu agafar, perquè sóc l'home de massapà! I no van poder agafar-lo. L'homenet de massapà arribà fins una vaca negra i blanca que pasturava prop del camí. M'agradaria menjar-te. Però l'homenet de massapà s'allunyà corrent, rient-se'n. M'he escapat d'un vellet, d'una velleta, i també puc escapar-me de tu. No em podràs agafar, perquè sóc l'home de massapà. I la vaca no va poder-lo agafar. L'homenet de massapà va córrer i córrer fins que arribà a una granja on hi havia alguns obrers treballant. Quan el veieren, tots van parar i cridaren alhora. Espera't una mica, homenet de massapà! Ens agradaria poder-te menjar! Però l'homenet de massapà va córrer més ràpid que mai i els va contestar... M'he escapat d'un vellet, d'una velleta, d'una vaca negra i blanca i també puc escapar-me de vosaltres. Correu, correu tant com pugueu. No em podreu agafar perquè sóc l'home de massapà. Llavors es pensà que ningú podria agafar-lo. Així que quan una guineu va començar a seguir-lo pel bosc, ell se'n rigué. M'he escapat d'un vellet, d'una velleta, d'una vaca negra i blanca, d'una granja plena d'obrers, i també puc escapar-me de tu. Corre, corre tant com puguis. No podràs agafar-me perquè sóc l'home de massapà. Llavors arribà a la vorera d'un riu i veié que no podria creuar-lo nedant. Salta sobre la meva cua! Quan s'havia allunyat una mica de la vorera, li digué la guineu. Ets massa pesat per la meva cua, homenet de massapà. Salta sobre el meu llom. Una mica després li digué... Em sembla que aquí t'estàs mullant. Salta sobre la meva espatlla. Oh! Oh, la meva espatlla! S'està enfonsant! Posa't sobre el meu nas! I l'homenet de massapà es col·locà amb compte sobre el nas de la guineu. En aquell moment arribaren a l'altra vora del riu quan la guineu girà el cap i, fent una mossegada... Ai! Oh, Déu! Sóc una quarta per menys! Ai, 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 ai! I ara jo sóc la meitat menys! Ai, ai, ai! Oh, pel cel! Ara sóc tres quartes parts menys! I després d'això, em sembla que l'homenet de massapà mai més no tornà a dir cap paraula.